les Obagues ens dediquem a l'educació, amb el temps de lleure i a el que és la descoberta del món rural. És a dir, un tipus d'ensenyança que surt una mica de l'aula. Durant el curs el que fem és rebem escoles que venen a passar 1, 2 o 3 nits o les que faci falta i llavors durant aquests dies desenvolupem tallers. Els tallers com poden ser anar a visitar la granja, fan pa, fem el taller de pa i fan el pa i després ells mateixos se'l mengen, també fem transformació d'aliments, que elaborem productes càrnics que després ens serveixen, o elaborem mantega que després ens serveix per esmorzar, fem apicultura, anem a l'hort, collim o plantem les verdures que després portem a la taula, una mica així el cicle rural però viscut directament de la terra, intens. Les Obagues va néixer l'any 1983 i va ser fruit d'uns estudiants que sortien de magisteri i llavors els va semblar que aquest tipus d'ensenyança a l'aula no els agradava i llavors van decidir muntar un tipus d'ensenyança diferent, que la gent pogués descobrir el món d'una altra manera. Eren d'aquí el poble de Juneda i llavors van fer una descoberta rural i van començar a acollir escoles fent això. Intentem com a granja escola fer convenis amb diferents entitats per mirar d'acostar aquestes colònies que siguin molt més accessibles amb nens que, per exemple, pels motius que sigui, no podria venir de colònies. Avui en dia la cooperativa Les Obagues crec que porta un tema vivencial que l'estem perdent, és a dir, cada cop els nens estan més amb la tablet i així a la tele a casa, i en canvi, disfrutant d'un espai com aquest i d'unes activitats, d'aquesta forma tan vivencial aporta molt al creixement dels infants d'avui en dia. El fet que hi hagi animals, això encanta a tots els nens. Que haguem aguantat aquests 39 anys deu voler dir alguna cosa. Potser estem fent alguna cosa bé, encara que ara anem una mica coixos pel tema Covid. La federació ens ha donat el suport principalment en formacions. Per mi una cooperativa és saber que estàs treballant i tens algú al costat sempre. En una SL les idees venen d'un superior, en canvi en una cooperativa les idees és de la xarxa entre tots els socis cooperativistes.